La patronal de les grans empreses ha interposat recurs al Tribunal Constitucional a la noia mallorquina de 35 anys que va decidir no tornar a canviar de mòbil. El consumisme és un dels senyals d'identitat del bon espanyol. Qui no gasta desmesuradament no contribueix a generar riquesa ni ocupació, han declarat des de la patronal. Al mateix temps, ha proposat un paquet de 10 mesures, entre les quals es troben consumir almenys 2 mòbils a l'any o fer una reverència en passar davant cada botiga de telefonia. Als informatius del demà expliquem les coses que passaran si deixes que tot continuï igual. Bona nit i bona sort, la necessitaran.